medicina perquè em sembla que és una carrera molt maca i que sempre és un àmbit que sempre m'ha interessat molt, el tema de la salut i les malalties. Doncs perquè sempre m'ha triat l'atenció a la carrera aquesta i jo en un futur vull ser cirurgiana, no? I aleshores, per poder ser cirurgiana, havia d'estudiar medicina. I bueno, vaig escollir la Pompeu perquè d'entre totes les universitats de medicina és la que em va cridar més l'atenció, també tenint aquí al mar, per, ja que medicina és així una mica potser de molts anys i molt estrès, pues poder-nos relaxar una mica. Bueno, l'UPFF l'he elegido por, porque justo este año me llamó mucho la atención vuestro innovador plan de estudios, me encantó esa forma de enseñar la medicina de una forma un poco más moderna, ese desiderio de actualizar un poco el currículum. Pues espero que sea una experiencia más, aprender pues un idioma diferente al mío y pues aprender mucho. Doncs espero formar-me com a professional, com a metge, i poder doncs, estar capacitat doncs, per poder estar en un hospital fent la feina que a mi m'agrada.